Gràcies, presidenta. Bon dia a tothom, diputats i diputades, i gràcies al vicepresident Aragonès i al seu equip, al senyor Castellà, a la senyora Mas, per haver vingut avui a compareixer. La veritat és que estem una mica decepcionades de la seva intervenció, perquè vostè, senyor Aragonès, ha vingut avui a fer aquí un titular per contrarrestar el president Torra. Li ha durat a vostè el diàleg 72 hores, judicialitzar la política. És el que vostè ha vingut a dir-nos avui aquí. Sí, justament allò que vostè tant ens critica. Home, doncs no podem estar massa contents, perquè fer un titular per carregar la culpa als altres ens sembla molt poc honest, quan també un ha d'assumir les seves responsabilitats. I una gran part de la responsabilitat de la situació en la que estem avui aquí és que no hi ha pressupostos a la Generalitat de Catalunya. No tenim pressupostos. I no culpi els grups parlamentaris com ha fet en les seves tornes mediàtiques aquest estiu. Nosaltres no vam poder debatre uns pressupostos en aquesta cambra. Nosaltres no hem pogut fer esmenes a uns pressupostos. Nosaltres ni tan sols hem pogut fer una esmena a la totalitat com vostè, el seu grup, el que representa Esquerra Republicana, sí va fer els pressupostos generals de l'Estat, que Pedro Sánchez va aprovar en un Consell de Ministres i va portar a la cambra. Nosaltres no ho vam poder fer perquè vostès no van aprovar en el seu Consell Executiu uns pressupostos que sembla havien treballat ni els van presentar aquí. Per tant, no va tenir possibilitats d'aprovar-los perquè no els va presentar, no els va portar vostè en aquest Parlament. I per tant, la responsabilitat de que no s'aprovessin és només del govern, només seva. I aquesta honestedat vostès l'haurien de començar a practicar. Senyor Aragonès, si a vostè aquest mes d'agost ha acordat uns ajustos, no li direm retallades, va, siguem honestos, uns ajustos del 6% és perquè no tenen pressupostos. I perquè vivim amb uns pressupostos del 2017 pensats al 2016. Clar, ja ha plogut molt, és veritat, vostè ho deia en aquesta entrevista que li publicaven el diumenge, no podem anar amb uns pressupostos de fa 2 anys, perquè les reptes, les necessitats, els problemes han crescut. I per tant, necessitem uns nous pressupostos. Doncs els del 2019 no els van poder treballar. No els van poder treballar en aquesta cambra, que és on pertoca, que és la que té la legitimitat per aprovar-los. Però és que vostès no els van presentar, llavors no digui que no hi havia majoria. No ho sabem si n'hi havia o no, perquè aquí no els van portar. I si vostè hagués portat uns pressupostos aquí en aquesta cambra, doncs podíem haver tingut més ingressos. Ho ha dit el senyor Cid i nosaltres també li vam dir en alguna reunió que vam tenir prèvia fora de la cambra sobre els pressupostos. Necessitem una reforma fiscal més justa i progressiva. Li vam demanar modificar l'impost de successions. Fa pocs dies venia la secretària d'Hisenda a la Comissió d'Economia justament a parlar sobre els beneficis fiscals que hi havia a l'impost de successions. En podríem eliminar alguns, potser a l'entorn dels 500 milions d'euros o 600 o 700. Doncs són recursos que podrien haver s'ha incorporat en aquells pressupostos del 2019 i per tant nosaltres érem una mica més ambiciosos i dèiem potser amb uns ingressos degut a la reforma fiscal a l'entorn dels 700 o 800 milions d'euros. No s'han pogut incorporar perquè no hi ha hagut uns pressupostos que s'han debatut. Tampoc, evidentment, s'han pogut fer més inversions. Ara, evidentment, no podrem acabar el tram central de la línia 9, tampoc la connexió de la línia del Vallès amb la del Llobregat dels Ferrocarrils de la Generalitat. No podem posar en marxa nous programes. I ara s'ha parlat molt aquests dies dels menors no acompanyats, però no podrem posar en marxa molts nous programes. Per tant, ens agradaria saber, podrem pagar les entitats del tercer sector que estan treballant amb aquests menors i que l'altre dia es queixaven de que no estaven cobrant des del mes de gener, per exemple? Amb aquestes retallades o aquests ajusts que vostès han anunciat i que no ens ha concretat, senyor Aragonès, i m'agradaria que entrés una mica més al detall, nosaltres podrem saber si es congelen partides d'infància, quan Catalunya és la comunitat autònoma amb major pobresa infantil. Per cert, el president Torra té en la seva conferència tan important, no va parlar dels infants, sembla que no importen. És el problema, un dels problemes més greus de Catalunya. Som la comunitat autònoma amb més pobresa infantil i la que dediquem menys recursos a polítiques pels infants. Home, doncs estaria bé saber això. Obrirem les 5.000 places de residències de dia que tenim buides? Les 5.000 places de residència? És a dir, en total 10.000? Els ajustos arriben aquí? Això també a nosaltres ens agradaria saber-ho. Els 100 milions d'euros que han arribat de la conferència sectorial per pagar els centres especials de treball arribaran realment als centres especials de treball? És a dir, aquests ajustos van en aquesta línia? Vostè parlava de salut. Home, conseller, crec que s'ha anat envalentonant al llarg de la seva intervenció. L'Estat el que ha dit és que ull o que anem en compte o que contenim la despesa en farmàcia. Per què?
doncs perquè és veritat que està molt desmesurada en tot l'Estat, és veritat que a l'Estat hi ha molt d'abús de la despesa farmacèutica, però és que a Catalunya, com sempre, som els campions amb això. Escolti, l'any 2016 el dèficit en farmàcia era de 500 milions i l'altre dia la consellera ja deia que estàvem en els 1.200. És a dir, tenim un dèficit estructural en despeses de farmàcia. Home, una certa contenció no estaria malament que la féssim. I ja s'ha parlat d'algunes mesures, se n'havia dit, eh? Home, hem parlat moltes vegades de la gent gran que està sobremedicada i que per tant s'ha de fer esforços per no sobremedicar-la. També s'havia treballat sobre posar com a objectius als metges reduir els fàrmacs per no pagar-los i no tenir més encariment. I aquests objectius, evidentment, com que no es poden pagar, doncs tampoc es fan efectius. O sigui, ja hi ha hagut alguna mesura posada sobre la taula, però és que tampoc es tiren endavant. Clar, vostè deia, no hi ha hagut retallades. Home, l'any 2010 el tripartit dedicava un 40% de la despesa a salut. Avui és el 32%. Evidentment hi ha retallada en salut. Hi ha retallada en educació i hi ha retallada en benestar social. No pot dir vostè que no, quan la situació és greu a Catalunya, en molts casos. En salut, és que parli vostè amb catalans. Llistes d'espera. Escolti'm, som la comunitat autònoma amb més llistes d'espera. Ha crescut l'últim any 91.000 persones. És que qualsevol persona que truqui l'especialista sap que té una llista d'espera de 6, 9 mesos o un any, depèn de l'especialitat. És que a qui parlen, senyora Agonès, de veritat, sincerament? És que la situació és molt greu. Vostè diu a Maluc, home, evidentment s'ha de donar fàrmacs i ha de fer operacions a qui pertoqui, només faltaria. Però a mi també m'agradaria posar el debat en un altre costat. Podríem dedicar més recursos a recerca per intentar que aquí es facin investigacions que potser eliminéssim alguns pagaments milionaris a farmacèutiques? Estem dient moltes vegades al grup socialista que cal reforçar els recursos en recerca i universitats i no ho fem. Doncs a vegades investigar en recerca ens obligaria, no? O ens permetria no haver de pagar doncs aquestes factures milionàries a les farmacèutiques. És a dir, hi ha moltes coses a fer, però vostè el que no ens pot dir és que no hi ha retallades. Tenim un dèficit brutal en farmàcia, això és un dèficit endèmic que anem arrossegant, però que va creixent del 2016 a 500, avui 1.200. Per tant, home, no vingui a dir l'Estat ens ofega, no, és que nosaltres fem molta despesa farmacèutica i l'Estat ens ha dit, escolti'm, vagin vostè amb cura amb la gestió que fan sobre aquest tema. Li deia que per això que no tenir pressupostos fa que no tinguem més ingressos, que evidentment no puguem fer més inversions, que no puguem atendre programes nous i les retallades, evident, pels ajustos van augmentant. I això és així i ho veiem, per desgràcia, el dèficit en salut o en benestar social o en educació. I crec que això és una cosa que vostès haurien de resumir. La responsabilitat de no aprovar uns pressupostos clarament és seva. I aquest és el primer error que crec que vostès van cometre, no presentar-los a la cambra i possibilitar que es poguessin aprovar. Escolti, si després no s'aproven, doncs ja renyarà vostès els parlamentaris, però no ho faci abans de que hi hagi aquesta possibilitat de debatre'ls i d'esmenar-los i potser d'aprovar-los. I per mi, el segon gran error que vostès van cometre, i del que ara es lamenta molt vostè, és de no haver aprovat els pressupostos generals de l'Estat. Si és que vostè, el grup que vostè representa, Esquerra Republicana, van ser els campions de l'esmena a la totalitat als pressupostos generals de l'Estat, que van ser uns pressupostos ben treballats amb el grup de Podemos, que portava una reforma fiscal, que eren progressius, que apostaven clarament per millorar la qualitat de vida dels ciutadans de tot l'Estat, però també de Catalunya. I allà hi havia els recursos per l'IVA que vostè ara demana, també l'augment del sistema de finançament a l'entorn dels 1.400 milions d'euros, també negociació que vostè va fer en la comissió bilateral sobre Mossos i altres, també l'addicional tercera amb 700 milions d'euros. És a dir, en aquells pressupostos hi havia moltes de les respostes que vostè ara reclama. Per què no va permetre que s'aprovessin els pressupostos al mes de març? És que jo crec que ha de respondre dues preguntes, senyora Agonès, molt sincerament. Per què no va portar els pressupostos de la Generalitat a la cambra, a aquesta cambra, i per què vostès no van permetre que s'aprovessin els pressupostos generals de l'Estat? I no vull pensar que el quan pitjor millor del president Torra, perquè vostè en l'entrevista de diumenge em semblava que obria un altre camí, que crec que avui està tancant, perquè diu, el primer titular, portarem a l'Estat el... Escolti'm, i el diàleg? No podem dialogar? No. Ah, quina barra, esclar, quina barra. Sap què passa, senyora Agonès? Vostè es posa en una lògica que no existeix. És que vivim aquesta realitat. Estaria bé viure-la i treballar-la. I si vostè no està d'acord amb el sistema de finançament, que jo crec que també podria ser molt millorable, i li hem dit moltes vegades, seguin els consells de política fiscal i financera. Li deia amb el vicepresident Junqueras, seguin, negociïn, dialoguin. El que no es pot fer és viure en una realitat paral·lela que no existeix i que no ens portarà enlloc. El que han de fer és governar. I si no saben governar, i si no saben donar resposta als catalans en aquesta línia del que nosaltres dèiem, de veritat, senyora Agonès, convoquin eleccions, perquè el que està clar és que el govern està descoordinat, descohesionat, desestructurat i no dona respostes. Ni aprova uns pressupostos aquí,
ni és capaç de permetre que s'aprovin en allà uns pressupostos que eren bons per Catalunya. I per tant, nosaltres creiem que aquest govern necessita replantejar-se la seva estratègia, si és que en té comuna, que evidentment, després del que hem anat llegint entre el president Torra i vostè, està clar que no la tenen i així no podem seguir. Els catalans necessitem certeses, respostes i un govern que tingui un rumb clar, un horitzó de futur positiu pels catalans i no el que vostès estan representant. Per tant, senyor Aragonès, convoquin eleccions i porti aquest país amb millors certeses. Moltes gràcies.